I per això hi ha aquesta sensació en el país en aquests moments, de veure què ha passat amb aquesta gestió durant tots aquests anys, com es maquinaven, quines previsions d'ingressos es feien, com gestionaven les seves relacions amb els seus patrocinadors. No podem saber-ho i no ho sabem. I jo aquests quadres li haig de dir sincerament que no en tenim cap coneixement ni cap aproximació de què poden significar ni de com es pot articular. I finalment, els convenis amb la CatDem, jo ja he dit abans que van ser transparents. Jo he arribat a una conclusió parlant amb els directors i com que jo he estat patró, escolti'm, aquestes eren unes actuacions que des de fa molts anys ja es donaven com a recurrents i que no configuraven la funció principal de la Fundació en el debat i la reflexió i el debat polític i l'organització d'escoles d'estius, sinó que hi havia una sèrie de recurrència d'organització, de promoció, d'actuacions musicals, tant promogudes des de la Fundació com també promogudes des de Convergència, que formaven part d'aquest compromís amb la cultura i amb la música. I per això no figuraven en les memòries, però existien centenars d'actuacions cada any. Centenars d'actuacions, fins i tot convenis, fins i tot llibres, fins i tot editorials, fins i tot concerts. A cada acte polític transcendent de Convergència hi havia un entorn musical. I per tant, tot això ja poden riure, però jo ja entenc que el tema de la cultura, la música, de l'espiritualitat laica, que en tot cas tot això representa per un projecte de país, doncs per algú no té importància. Segurament així estem que s'està trencant l'ètica i en moltes coses la ruïna moral del país. Bé, en qualsevol dels casos, per part nostra, això formava part. I vostè ens diu, és que les memòries no figura. Té raó, jo també me les he mirat, les memòries que es presentaven davant del Departament de Justícia. No hi figura. I parlant-ne és dir, escolta'm, com que formava part ja de l'actuació normal, ordinària, doncs nosaltres detallàvem els grans impactes, les grans actuacions, però no, diguem-ho així, la transcripció de totes les activitats que la Fundació fa d'una manera normal i ordinària al llarg de l'any. Al respecte d'això, vostè ens ha esmentat que disposava d'un recull de premsa que recollia algunes d'aquestes activitats. Home, no estaria de més que ho deixés en possessió de la comissió perquè en tinguéssim coneixement els diputats. Miri, respecte dels papers, és que a nosaltres se'ns fa molt estrany comprovar com una empresa passa de donar, comença amb 50 milions de pessetes l'any 97, 70 al 98, 110 al 99, 60 al 2000 i ja comença a haver-hi un salt qualitatiu, 187 en l'any 2001 i després ja saltem a 187.000 euros, perdó, 187 milions de pessetes i després ja saltem en el 2002 a 1.600.000, 1.630.000 i llavors es repeteix al llarg dels anys aquestes quantitats. És igual, tothom és lliure de fer les donacions que consideri convenients. Home, però clar, quan després agafes els números i dius, home, doncs mira, aquestes quantitats que s'han donat coincideixen amb els percentatges, mira, aquests 85 milions doncs coincideixen amb el 2,5% del percentatge d'aquest quadre al que doncs no li hem de donar credibilitat, no, és que coincideix, quina casualitat. I després els altres coincideixen doncs amb el tant per cent, amb el 4% d'aquell altre quadre que és l'altra adjudicació que, i fins i tot l'adjudicació de la ciutat judicial corregida en el valor del projecte reformat pels grups que donen suport al govern, fins i tot corregida. O determinades adjudicacions de la línia 9 que no s'havien realitzat en l'any 2003 però sí que hi havia les licitacions a punt i valorades i es fan els càlculs a partir dels valors de les licitacions. Vull dir que no és casualitat que al llarg de tants anys hi hagin hagut aquest increment d'aportacions i que a més coincideixi, però jo no l'estic acusant de que vostès expressament hagin fet aquesta disposició. Potser és una possibilitat, li comento, el senyor Millet deia, escolti'm, com jo he demanat que ajudessin amb aquesta empresa a introduir-se a Catalunya, doncs miri, jo els demanaré que em financin coses del Palau i els demano, doncs miri, un barem és un tant per cent de les obres que els han estat adjudicades. Creu que això podria ser possible? Ho desconec. El que sí que observo és que durant molts anys el senyor Millet ha tingut una gran capacitat de persuasió i ha tingut una gran facilitat per tirar endavant un projecte simbòlic pel país i que a criteri de molta gent, fins que no s'ha descobert les interioritats, era fins i tot allò exemplar, no? Capacitat de persuasió a tothom i a tot arreu i a totes les institucions i a tots els partits polítics d'Espanya, de Catalunya i per tant, no ho sé, jo també li torno a reiterar, jo només he sentit els criteris que em van donar els dos directius de Ferrovial i suposo que ells deurien tenir les seves prioritats i vaig sentir que els interessava molt tenir el caràcter d'esponsorització únic, de promoure el concert inaugural i m'imagino que a mesura que tenien
suposo, doncs més capacitat per obrar i per destinar beneficis de la seva empresa, doncs haurien variar i modificar i ampliar els seus criteris d'esponsorització. Li torno a repetir, jo no sé veure en aquest cas causa-efecte entre les estimacions que podia fer el senyor Millet i evidentment doncs, la corresponsabilitat o la correspondència que trobava doncs, amb l'empresa patrocinadora que d'altra banda feia obres i va fer obres molt importants en el Palau i que es va convertir i continua sent un dels grans patrocinadors del Palau. I deixi'm que faci una declaració d'intencions. M'agradaria que tota aquesta dinàmica que portem, no ho dic per vostè, que li agraeixo el seu to, sinó que porta aquesta comissió, aquest Parlament en els darrers temps, no d'alguna manera posi en tensió doncs, la capacitat que tenen, fins i tot en moments de crisi econòmica com aquesta, doncs, les nostres empreses i les empreses d'aquest país, i les empreses també espanyoles, per què no dir-ho, doncs, per intentar doncs, fer accions de mecenatge i patrocini que són interessants i importants doncs, en institucions com la del Palau de Música. Fora bo que tot això no generi una sensació de que el mecenatge i el patrocini a Catalunya estarà sempre sota l'ombra de la sospita. Precisament una consideració i una pregunta, senyor president, final i acabo. Evidentment, en aquest sentit té tota la raó, però en qualsevol cas també dir-li que, i per les informacions que hem anat rebent per part dels diferents compareixents, el mecenatge que oferia Ferrovial en el Palau en els últims 10 anys, doncs, per exemple, estava de l'ordre dels 11 milions i escaig d'euros, quan qualsevol altra empresa que li vingués al darrere doncs, s'ha arribat a afirmar aquí que molt menys per sota dels 3 milions d'euros. No? Per tant, vaig escoltar el senyor Buenaventura dient que els interessava molt estar per davant de grans empreses espanyoles i multinacionals i que suposo que això hauria ser el seu interès. Sí, però també després hi van haver altres circumstàncies. No? Escolti'm, una empresa que et fa una aportació o diverses aportacions de fins a 12 milions d'euros en 10 anys, a mi em costaria molt tractar-los de morosos, i sembla ser que se'ls tractava de morosos quan descuidaven el pagament d'alguna factura, o per exemple, mentre estaven realitzant les obres del Palau se'ls retenien les certificacions d'obra a pagar fins que no haguessin cobrat determinats convenis. No? Per tant, tot plegat, senyor Puig, ens fa pensar malament. I acabo amb la pregunta. Ja ens ha dit que que això de que si el senyor Millet cobrava o no cobrava doncs no ho podem afirmar, és evident que no ho podem afirmar, però sí que hi ha una cosa que es posa en evidència. Els documents que assenyalen percentatges d'obra pública fa referència només a obres o adjudicades o preparades pel govern de Convergència i Unió, no a partir del 2004, almenys en documents que hagin aparegut o que en tinguem coneixement. Però això és així, no es parla de comissions d'obres adjudicades ni el 2004, ni el 2005, ni el 2006. A mi m'ha semblat veure quadres de adjudicades molts al anys. 2004, rectifico, adjudicades al 2004 sí, però sobre valors de licitació que havien estat preparats l'any 2003. Miri, jo he vist en expedients i en aquestes carpetes que han aparegut doncs, els llistats dels processos d'adjudicació d'obra, les obertures de les pliques, vull dir, molta informació que no sé quina funcionalitat tenia per la gestió del Palau, no podem saber-ho. I per tant li haig de dir que fins i tot aquesta informació que apareix amb algunes de les que han aparegut en els darrers moments i hores doncs són informacions que a través de la pàgina web de GISA doncs les pots trobar, quines són les empreses que han licitat, quines baixes han fet i quines són les baixes mitjanes. Per tant, anar atribuint segurament una certa dubte permanent de documentació que va apareixent i que no sabem ni quina utilitat ni quina finalitat tenien, jo li reconec la meva impossibilitat de donar-hi cap resposta perquè és que desconeixem exactament què volen dir aquests documents i a quins criteris ho veien. Concloure, a diferència d'altres grups, nosaltres no afirmarem absolutament res que no en tinguem les proves i no els demanarem que ho desmenteixin. Gràcies. No, només per afegir que amb aquests documents que jo feia referència fins ara, els últims que han aparegut, perquè una carpeta d'aquestes que s'adjunta al Palau, em sembla que el dia d'ahir, oi? És un gran escàndol. El senyor Millet tenia una carpeta que feia referència també a una persona relacionada amb Convergència, doncs tota una sèrie de quadres d'adjudicacions d'obres. Cap d'aquella adjudicació va anar a Ferrovial. Zero. Moltes gràcies, senyor Rodríguez.